Hola, sóc en César del Punt Òmnia de Servei Solidari i des de fa 8 anys faig les tasques de dinamitzador. El Punt Òmnia pertany a la Fundació Servei Solidari que està situada al barri del Raval de Barcelona. Des d'aquí donem serveis als col·lectius d'immigrants, gent gran i aturats. I aquests són els nostres usuaris. Hola! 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 Hola. Amb ells fem cursos d'alfabetització digital, processadors de textos i internet, i també fem cursos de full de càlcul. Unes hores al dia deixem l'aula perquè puguin fer servir els ordinadors aquelles persones que no tenen recursos informàtics a casa o que volen practicar allò que han après. Des de la Fundació fem altres projectes, com el servei d'autoocupació per a aquelles persones que volen crear la seva pròpia empresa i el taller de llengües, on fem cursos de català i de castellà. Tot i que ara estan força tranquils i no molt sorollosos, de tant en tant també fem berenars i ens ho passem molt bé. Curses de sac, xerinola... Esto no sale espontáneo. Sí, sí, és així. No, amb el Paco sí. Ell em porta el seu tom-tom, amb la seva targeta que s'ha comprat dels mapes d'Europa. Jo pirateo el mapa i me lo pongo en mi tom-tom. Són estas coses. Després de tant en tant... Ah, sí, això és molt important. El Paco és pastisser del carrer Parlament. La seva botiga està oberta des del 1907 i fa unes magdalenes amb sucre i amb xocolata per dintre va chupar-se los dedos. Brutales, brutales, eh? Les magdalenes de Paco també me gusten, però... Per llepar-se els dits. Eh? Aquesta és l'Helena Farque. L'Helena, tu per què vens aquí als cursos del Punt Òmnia? Perquè està enamorada del Paco. Estàs enamorada del Paco o del César? Sí, sí. Bueno, dels dos. Dels dos. Molt bé. Estoy enamorada del Paco, pero que sí, César. Dí que sí, has visto qué rico. Todo esto es pagado, ¿eh? Sí, sí. Toda esta gente no viene por la filosa ni por un bocadillo, viene por dinero. Ahora sí.